I aquest matí també s'han presentat les novetats que Vilanova i la Geltrú incorporarà en la nova temporada de platges, que donarà el tret de sortida l'1 de maig, coincidint amb el Dia del Treballador. L'Ajuntament de Vilanova habilitarà un espai a la platja del Far on hi podran accedir els gossos. S'instal·larà un tancat perquè ho puguin fer respectant l'entorn i la resta dels banyistes. I una altra novetat és la renovació de les torres de vigilància dels socorristes per la temporada d'enguany, donant resposta a les demandes del Servei de Salvament. En aquesta part de la platja del Far de Vilanova i la Geltrú s'instal·larà un tancat de 2 metres d'altura i de 80 metres de llarg, esdevenint una platja habilitada per a gossos. Era un dels compromisos del govern municipal i que ara han posat en marxa coincidint amb l'inici de la temporada d'estiu i, per tant, amb la finalització de la possibilitat dels gossos d'accedir a la resta de platges. Ho farà, doncs, habilitant aquesta zona que ocuparà uns 1.000 metres quadrats de la platja del Far i que tindrà una capacitat de fins a 150 gossos que hauran de complir unes normes d'ús. Això també implicarà un control d'accés perquè tots els gossos compleixin amb els requisits. Avui presentem aquesta platja amb gossos, no?, que estarà aquí a la platja del Far, en un lloc acotat, amb una normativa d'ús, no?, hi haurà capacitat per 150 gossos, no?, i per tenir ni 200 persones, i per tant és una novetat, no?, perquè és la primera vegada, doncs, que hi haurà aquesta platja amb gossos, i per tant, doncs, satisfets de poder-ho presentar, perquè, repeteixo, era un dels compromisos que havíem adquirit. Això també representarà un esforç també per part de l'administració, no?, perquè haurà d'haver-hi, doncs, una neteja especial, no?, i tots uns serveis especials, i que, a més, això fa perdre la bandera blava a la platja del Far, perquè és incompatible ara per ara, doncs, poder disposar de bandera blava i que hi hagi, doncs, hi hagi gossos a la platja, no? L'inici de temporada de platges donarà el tret de sortir el dia 1 de maig i també incorpora novetats pel que fa al nou servei de socorrisme. Enguany s'hi destina un pressupost més elevat que servirà per renovar les torres de vigilància i alhora augmentar els sous dels socorristes. Aquestes eren algunes de les demandes que havien reclamat des del sector de salvament. També s'incorporaran més elements d'accés a l'aigua per a les persones amb mobilitat reduïda i, com a novetat, també hi haurà uns nous tallers per a gent gran. Coincidint amb l'inici de temporada, es posa en marxa el nou servei de vigilància i socorrisme a tot el terme municipal. Això comporta la renovació de 7 torres de vigilància amb 4 unitats d'equipaments de protecció solar i accessibilitat per al servei de persones amb mobilitat reduïda, l'ampliació de les unitats de cadires amfíbies, amb aquesta idea d'anar fent inclusiva, doncs, tots els espais de la ciutat, i 3 tallers per gent gran, per dirigir-nos amb un col·lectiu especial, que quan està a la platja, doncs, tots hem de prendre precaució, però molt adreçada amb aquest col·lectiu, doncs, amb aquests tallers a la platja. Les guinguetes també obriran a partir del dia 1 de maig. En el cas específic de la guingueta de la platja del Far, s'ha hagut d'enretirar pràcticament 30 metres a causa del darrer temporal, que van portar-se bona part de la sorra d'on se situaven anteriorment i a l'espera de les aportacions de sorra del Ministeri. Enguany ni les dutxes ni el rentapeus estaran en funcionament a causa de l'emergència per sequera.